diferent. Aquell és el lloc on viu, on ha creat el seu gueto. Un lloc només per a persones escollides. Tu no és lletja, només difícil de veure i gorda. Li diu un impertinent la primera i última vegada que se li acudeix anar a una discoteca. El món es mou només per la bellesa, pel plaer de la vista. Discrimina els diferents, els que no quadren. Sap 10 idiomes. Té 3 carreres universitàries i l'únic que li veuen és la carcassa. Per això, porta a terme el seu pla. Per això, durant 10 anys, treballa a les millors empreses, sempre de manera virtual, a distància. No vol que li vegin la cara. Per això, aconsegueix una fortuna i amb aquesta crea un entorn de pau, un gueto de casetes amb vistes al llac, cases gratuïtes on no cal pagar i on l'únic requisit per anar a viure és superar els 130 en un test d'intel·ligència. Ara serà ella la que farà discriminació, però intel·lectual, i així tindrà amb qui parlar.